Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes a Sentim la Festa si a TVA. Nosaltres sempre estem parlant en moltes ocasions dels moros i cristians, però també tenim moltíssimes festivitats a les nostres comarques que també volem donar-li la importància que tenen des d'aquest programa. I avui anem a parlar de la patrona d'Alcoi, de la Virgen de los Lirios, de la Verge de Giris, i per a parlar de tot el que s'ha preparat aquest any, actes especials també, pel seu 370 aniversari, doncs tenim a la presidenta de l'Arxiconfraria. Què tal, com estàs? Molt bé, Perelló. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguda. I també tenim el plaer de tindre amb nosaltres a Paqui Clavellinas, l'autora del cartell anunciador de la romeria d'aquest any 2023. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Benvinguda també. Que bé. Per a mi és un plaer perquè no vos havia tingut mai, però per això és el que diem, no? Moltes vegades parlem de festivitat de moros i cristians, però és que tenim tantes coses a les nostres comarques que també és superinteressant que vingueu fins al programa per a presentar-nos tot. Ho he dit, hi haurà coses especials també pel 370 aniversari, veritat? En el 370 aniversari no tenim res en concret, però sí que n'hi ha moltes novetats, perquè el que intentem en l'Arxicofraria és donar participació a la joventut, activitats un poc més novedoses, i alguna coseta tenim. Alguna coseta teniu. Sí. Vas a contar-me-ho o vas a guardar-te secretos? Bueno, poden contar algo, poden contar algo. Volia comentar també, perquè m'heu facilitat a mi també un programa i m'he quedat al·lucinada en esta portada, no? Sí. És espectacular. Sí. Comenta una miqueta. Les portades, bueno, últimament fem una espècie de semiconcurs, taller, en l'escola de l'EASDA d'Alcoi. I entonces ho plantegen com un treball d'activitat d'aula i els professors fan aquest treball allí, nosaltres seleccionem la portada guanyadora que forma part de la revista Lilia. És la portada de Lilia. I els finalistes... Esta es una finalista, es de un chico que le diuen Guillem San Juan Fernández y como es tan bonica, les utilicen para la Concordia. Una otra finalista también la posem en els banners, en els portades de la entrada d'Alcoi, en els parades d'autobús, apareixerà pròximament una altra finalista. Qué chulo. Y el guanyador, que va ser Elio,
serà la portada de la revista. És molt xula, molt neta, molt clara. Esa sí que es novedad, esa sí que es novedad. Ahí no pueden decir res, Cata, no pueden decir res. No, igual que el del cartell tampoc. Del cartell alguna coseta vas a avançar-me, no, Paqui? No puc parlar molt de, bueno, no puc parlar de lo que ha fet. Vale. Vaig a, jo vaig a fer-te preguntetes i tu ja aniràs. Vale. També marejant-me un poquet per no contar-me massa. També m'agradaria conèixer Reme perquè vau triar a Paqui en aquesta ocasió per a que fora l'autora. Pues veràs, a nosaltres mos inspira la elecció de l'autor del cartell, dos coses. Una, la il·lusió, que les persones tinguin il·lusió, perquè no és un, no és una feina remunerada que fas per encàrrec, sinó té que ser un 90% de dir, m'agrada, vull fer-ho. I l'altra part, pues, que siga persones alcoyanes o vinculades en el món alcoyà, que coneguen la tradició, que sàpien la patrona de què va. I entonces, l'any passat va fer la portada del cartell, el cartell el va fer Carlos Gran, sí. I Carlos Gran és molt amic de Paqui i mos la va presentar una possible candidata i entonces van contactar en Paqui i aquestes dues coses les complís Paqui perfectament, la il·lusió i l'alcoyania. Que guai, com va ser aquesta telefonada que el fa Reme? Pues la primera telefonada me la va fer Carlos. Sí. Jo estava en la tele, tinc que dir que estava allí en el sofà de lo més còmode. Segurament estaves mirant TVA. estava ja al dic tranquil allí i eren les 10:30 de la nit, sí. I em va tocar per i em diu que si volia fer el cartell de la Verge dels Lliris i jo com em vaig quedar, perquè de moment pues, no sabia molt, saps, em vaig quedar així un poc flasejar, només li vaig dir vale. I ja està. Sí. Un sí rotund. No, vale, però no només. I després vaig penjar i vaig dir, oi, que em fa molta il·lusió. I li vaig tornar a tocar. Dic, que estic superemocionada, que em fa molta il·lusió. Diu, és que m'ha quedat un poc, perquè m'has dit un vale i així tant. Així n'ha gelat, no? Sí, perquè no m'ho esperava. Entonces va ser com, saps, quan no saps què dir, doncs, vale. Entonces, seguida li vaig tocar i vaig dir que sí, que em fa molta il·lusió. Que xulo. És un cartell que amb els anys com a que ha cobrat un poquet més d'importància, no? També a nivell social, al cor, i la gent va, vol veure-lo, sí. Va a l'estrena del cartell, al descobriment. Sí, sí, és un cartell, bueno, poquet a poquet anem fent com una pinacoteca, tenim allí un quarto, i tenim tot, va haver un aniversari, no fa molts anys, que en l'Àgora van fer una exposició de quadres, perquè de quan en quan traure-los de l'armari on els tenim molt ben guardats, però i veure la trajectòria del cartell és algo molt, molt curiós i molt bonic. I tenim persones pues, que han anat adquirint importància al llarg del temps com a pintors i aquestes obres pues, són... Per exemple, tenim del principi que no tenia tanta importància el cartell de Juan Miralles, un xic que formava part de la parròquia de Sant Mauro i va començar a pintar. I dos o tres anys el va pintar ell perquè no hi havia... I en canvi ara és un restaurador molt important, València, Castelló, és a dir, són persones que han anat prosperant molt en el món de la pintura. Bueno, i per suposat Paqui, Carlos Gran... He tingut també a Ignacio Domènech, que Ignacio també és un gran dissenyador, guanyador també del cartell de, sí, sí. De Sant Fermín de Pamplona fa uns anys. Ignacio Domènech, el cartell que va fer l'utilitzem molt com a logo. Ah, sí? En l'actualitat per les cartes, els membretes dels sobres... És un cartell xulíssim. Així estem veient aquestes imatges de l'any passat del descobriment, que ahir jo intente no faltar al descobriment del cartell de la patrona. Paqui, tu eres, crec que coneixes a Carlos perquè també crec que eres la seva profe, pot ser això? Sí, ell va començar a vindre fa molts anys, sí, parlant sí. Almenys de 15 anys. Uau! Sí, fa molt de temps. Parlant un poquet també, critica una miqueta este quadre. Pues a mi és que em va agradar molt. No puc criticar-ho, no, perquè m'agrada la composició de colors, m'agrada molt, molt. Era xulíssim, eh? Quan el vaig veure vaig dir m'agrada, a més representa molt ell, no sé com ha explicat. Quan el veus dius ho ha pintat, ho ha fet ell. És l'autoria. Sí. En el teu cas, també quan descobrisques el cartell també veurem a sí. Paqui darrere jo penso que sí, que la gent que conec la meva feina dirà així. Com és el teu art? Com el definiries? És més explícit, no sé com explicar. A mi m'agrada molt pintar retratos, m'agrada molt pintar paisatges. M'agrada el que pinta, m'agrada que es visga. No sóc molt d'abstracte, molt de... I així.
Perfecte. Bueno, veurem ahí una representació clara, no? Sí. No sé, quins elements són els centrals, això m'ho diries? Alguna coseta? Puc dir-ho? Sí. Jo pregunto. Claro, aquí estem a punt. Alguna cosa, alguna coseta. A veure. En general. Pues és la Font Roja. Perfecte. Mira, ja tenim titular de Paqui. I la Mare de Déu. I la Mare de Déu. Ja me volia donar tant. I la Mare de Déu. Bueno, tindrem representació de la Mare de Déu, no ho sé. Aneu el dia 1 de setembre, a partir de les 7:30? Sí, 8:30. 8:30 de la vesprada. 8:30 de la vesprada. Perquè així ens evitem un poc de calor, no? Sí. Bueno, suposo que en setembre i a les 8:30 en el coll... Ja no farà tant. Ja no farà tant. Tindrem castell de focs també, no? Per a celebrar. Sí, xirimiter, n'hi haurà xirimiter. Estarem tot el públic i hi haurà una petita recepció en l'Ajuntament, com és tradicional, i després baixarem a destapar el cartell. Ai, que guai, com serà aquest moment? No sé si has fet alguna volta un cartell d'aquestes característiques? No, és la primera. Jo penso que el moment d'obrir-ho té que... Em posa nerviosa quan m'ho imagina. Clar, és que damunt va estar ahir, a la façana de l'Ajuntament. Al final és un museu a l'aire lliure, no? I molta gent que ho voldrà i dius, mare meva. Bé. Quan el van proposar fer-lo, tenies ja una idea clara? Vas haver d'informar-te, estudiar? Després, en seguida, vaig començar a... I quan em vaig posar a fer-ho, sí que tenia clar exacte el que volia fer. No vaig començar a dir, això no m'agrada, això ho lleva, això... No. En seguida ja clar. Sí, vaig fer primer un boceto i tenia claríssim el que volia fer. Quin és el teu estil pictòric dins de... Què és el que vas a gastar? Per exemple, en el de Nacho era més disseny, no? Sí. Com més... No, el meu és óleo. El que ha fet és un quadre a l'óleo, que és on jo millor em... El desenvolts, no? Sí, pensa que sí, que és el millor. Ai, perfecte, quines ganes de veure-lo, no? Tu ja l'has vist? Sí, jo sí. Quina valoració fa estar ara? L'ha vist en foto. Molt bonico, és molt xulo. Quan veus el cartell, bueno, cada autor fa el que vol i això és totalment respectable, però quan veus el cartell de Paqui saps que és un cartell d'Alcoi i per la Mare de Déu. Anuncia una romeria i ens convida a pujar a la romeria. Ah, pues quines ganes també, no? Sempre la gent ha sigut molt participatiu en la romeria, aquest any suposo que també ho espereu. Sí, l'únic que passa és que la pobra romeria ja portem uns anys així... Reguleros. Sí, van haver dos anys de pandèmia. Anteriorment a la pandèmia va diluviar, no es va poder fer per pluges, i després va haver dos anys de pandèmia. L'any següent va ser restriccions, van pujar, però... sense la Mare de Déu, en distància... Van fer allí la solemne missa també, però també en distàncies. Sí, jo vaig estar... I l'any passat, que ja era tot així com a més normal, doncs el dia de la romeria vaig ir ploent. Un xirimiri que es va fer la romeria, però xopat. La gent va pujar, es va fer la missa dins de l'ermita presa i la gent va baixar. És una pena, perquè és un dia de germanor, de pujar. Com definiríeu? No sé si tu també has anat a moltes romeries de la... Ha anat alguna, sí. És un dia molt xulo, és un dia que posa això del que tu has dit, de germanor, de compartir amb la gent, és molt divertit. I és una llàstima que... Sí, és el dia més popular. És un dia que s'uneix la tradició en la devoció, no? I és un dia molt popular, que la gent que té fe en la Mare de Déu, doncs puja. I la gent que és romera, que li agrada la muntanya i li agrada l'excursió, puja. És un dia de... Moltes associacions organitzen allí dinars, taules, respectant l'entorn, perquè ara la megafonia i tot està molt restringit. N'hi ha servei d'autobusos, és un dia que ja fa, doncs això, en este seran com 4 o 5 que la cosa està molt fluctuant. Què espereu este any? Doncs que hi hagi un poc de sol, no? Una miqueta, no? Una miqueta. I sí que estem veient aquestes imatges de l'any que sí que vam poder anar, però amb aquestes restriccions de la pandèmia, i sí que vaig ir solet, però clar, com teníem restriccions, era un poc... En mascaretes, distàncies... Este és el cor del coll, que sempre... col·labora moltíssim amb nosaltres. Aquesta és una panyoleta. Enguany tenim novetats en la panyoleta, veus? Quines novetats? Conta'm. I té molt que veure Carlos Gran. Sí? Sí. Però pots contar-me o no? Sí. Spoiler? Sí, perquè com no ho veu, només és oral. Carlos ha fet un disseny de panyoleta
que irá en setembre. Ay, qué chulo. Entonces, ¿y ya podrán comprarla? Podré comprarla, sí. Perfecte. Han fet moltes i un preu molt, molt econòmic. Que xulo. M'agradaria també perquè, clar, este programa el veu molta gent, no sols d'Alcoi, sinó també de tota la comarca, i m'agradaria també que la gent coneguera perquè és la patrona, la Verge. Mira, és un poquet història. Fent un poc de referència a la comarca, el poble d'Ibi, per exemple, tradicionalment també pujava a la romeria. Ah, sí? És que el Carrascar està situat entre Alcoi i Ibi. Uh-huh. Entonces, en Ibi n'hi havia moltíssima tradició de pujar a la Font Roja. Quan les festes eren en agost, perquè ara contarem un poc perquè les van traslladar d'agost a setembre. Sí, sí. Quan eren el 21 d'agost. Què va passar? Que en agost no hi havia molta afluència de gent en Alcoi, perquè la gent se'n sol anar a la playa, les casetes de camp, i es va traslladar, en su momento, fa moltíssims anys, la festa a setembre, la tercera setmana de setembre. Entonces, ¿sempre era la tercera? Sí, és el 21 d'agost i com al canviar igual donava, no? Pues entre la segona i tercera és quan es fan tots els actes. Sí, sí. Què passa? Que coincidixen les festes d'Ibi. I entonces aquesta tradició de pujar en romeria a la Font Roja pues, anà perdent-se, que era algo que l'altre dia m'ho contava un senyor d'Ibi en molta pena, perquè diu el poble d'Ibi era molt amant del carrascar de la Font Roja perquè té un camí d'accés, sí, i sí. Ho tenen igual o més fàcil que nosaltres per pujar. I volien molt a la Mare de Déu. Però bueno, les circumstàncies de la vida... Bueno, qui sap, igual... el programa i comencen a motivar-se, no? Exacto, ho sé. Podem, podria ser. Sí, podem fer així. Però és una cosa que em va fer molta pena pensar que un poble tenia tradició i per culpa de manejar unes dates s'ha perdut aquest costum. Però bueno, bien. Però sempre estem oberts a que puga tornar. Començarem les celebracions el 21 d'agost, que està molt bé ja començar a recordar-ho per a que la gent vagi fent-se agenda. Pues mira, és que el 21 d'agost del 1653 és quan va aparèixer en realitat n'hi havia un procés de qüestió sobre la concepció de la Immaculada en Xàtiva. I este pavor de Grau estava en Xàtiva fent un sermó i com n'hi havia molta polèmica en aquell moment, en aquella època, sobre la Immaculada Concepció, pues em va vindre a la Font Roja a descansar un poc de tot el que li havien dit, perquè n'hi havia un poc de divisió dins de la mateixa església. I entonces, passejant per la Font Roja, és quan va aparèixer el primer bulb. Un bulb que devia de tindre pues, una lluminositat especial o... en una època de floració que no era la pròpia dels lliris, entonces va aparèixer, es va arrimar, li va llamar l'atenció i al estirar el bulb del lliri, en la caboteta va aparèixer la imatge, li va aparèixer a ell que era la imatge de la Puríssima Concepció. Entonces és quan el pastor que anava en companyia d'ell pues, van baixar al coll i ho van declarar com a un milagre. I allí on va aparèixer el bulb és on van construir la primera ermita. La importància de l'ermita que tenim en la Font Roja és que va ser la primera dedicada a la Immaculada Concepció en Espanya. Ah, sí? La primera. Ah, no ho sabia. Sí, wow. I la mateixa construcció van aparèixer en total tres lliris. I uno d'ells, bueno, tenim en la revista Lília, que també parlarem ara de la publicació, sí. N'hi ha un article que parla del rei Felip VI, que li van portar un bulb d'un lliri perquè ell era molt devot, en una caixeta de plata i bueno, tota la història. Ai, quina història. Una història molt bonica, sí. I va ser el primer temple. Llavors podem estar molt de banits en el coll de tindre... I que no ho sabem, perquè mira, no, que jo no ho sabia. Bueno, l'ermita va ser després reconstruïda a 4 o 5 voltes perquè estava en perill de derrumbe i tal, però és la primera ermita dedicada a la Immaculada Concepció. Que xulo. Quina història més bonica. Per això el 21 comencen també les celebracions. Sí, per això el 21 són... En realitat la festa és el 21. I sempre, encara que s'ha traslladat a setembre, el 21 d'agost pugem a la Font Roja, fem una missa de campanya, que sol vindre don Salvador Jiménez, que és l'arquebisbe de Lleida, que també va estar antigament en Sant Maure, i és de Cocentaina, té molta devoció... Perquè és un gran amic. Per què sempre ve ell?
Pues perquè és un gran amic, li pilla de vacances, li agrada vindre i a nosaltres ens encanta que vinga. Ai, que guai. Té uns sermons molt bonicos, té una... és molt proper, bueno, li convidem i ell sol vindre. Bueno, ell i els retors del coll també pugen, tot el món puja. I després fem una celebració a l'aire lliure i després una petita provessó per l'entorn i després ja fem un sopar de germanor. Això està superbé. De baix braç, cada un porta el seu bocata i allà ja compartim. Que buida, exacte, i compartim rises i frescoreta i àvia de la Font Roja. Que bo. Servei d'autobusos des de la plaça d'Espanya, super important per a la gent que no puga, no tinga cotxe, no vulgui anar a peu. Podem també sí, pot pujar en l'autobús perfectament. I també destacar, l'any passat no es va poder fer perquè com ara les temperatures han pujat tantíssim, n'hi havia un perill d'incendi i entonces no ens van aconsellar l'Ajuntament, Protecció Civil, pujar a la Font Roja, entonces ho vam traslladar tot a la parròquia de Sant Mauro. Enguany també, si sucedirà el mateix... Si que passa alguna cosa, no? Sí, es traslladarà. Però l'any passat no van fer el sopar de baix braç, de cabasset, sí. I enguany sí. El de sobaquillo. Que el de sobaquillo de tota la vida, sí. Però enguany sí, perquè van tirar en falta, pues, eixe, després de fer la missa i la provessó, pues, xica, estar un rato així xerrant, si no, després la gent ja se'n va a casa i tot. Entonces l'Ajuntament muntarà, perquè ells munten la infraestructura de les taules, les cadires, i ho farem en la Glorieta. Ah, en cas de que no es pugui fer... I si no, en la Font Roja. Sí, la Font Roja és l'ideal. I el poble d'Ibi i tot el poble de la comarca estan convidats. Que vagin també. A més, el 21 d'agost no n'hi ha massa coses. No, mira, cau dilluns. Ja han vingut de la playa el diumenge. És un dilluns. Què fem el dilluns? Se n'anem cap allà. Anem a la Font Roja. A més, presentació dels xiquets a la Virgen, a la Verge. Hi ha dos dies que es pot presentar el xiquet a la Mare de Déu i l'obispo beneix les medalletes i s'imposa als xiquets, després de la celebració, la medalleta de la Mare de Déu. Perfecte, bueno, ahí ho tenim. I després, ja a partir de l'1 de setembre, que ja és tu momentazo, Paqui, tu momentazo, ja tenim això, la presentació del cartell, com hem dit, a partir de les 8:30 de la vesprada, a la façana de l'Ajuntament d'Alcoi. Ahí estarà Paqui descobrint aquest cartell. Nerviosa. Nerviosa, però sí. Que xulo. En el moment que el veges ja, aquesta tapadet en els colors de la Verge... Sí. Tinc moltes ganes, la veritat és que sí. Serà superbonic. Després, ahí també estarem nosaltres fent unes bones entrevistites per a que ens contes cosetes. Ja podré contar-vos més clars. I ja podràs contar-nos molts més detalls. Després ja el divendres dia 8 tenim una hora santa preparada per Hakuna, que últimament estan fent moltes coses. Moltes coses, sí. L'any passat el grup Hakuna, que a més són joves i ho fan, jo la primera volta que vaig acudir va ser l'any passat, no havia sentit parlar de... Bueno, havia sentit parlar però no havia anat a ninguna celebració i em va encantar. És un grup molt jove, n'hi ha matrimonis, en xiquets, molta gent jove, canten de meravella. I l'any passat ho van proposar, podem fer una hora santa. I la volien clavar dins de la programació de la setmana, però quedava així, no sabien quin dia ni a quina hora, i la van fer en la setmana anterior. I va quedar tan bé, va vindre tantíssima gent, que enguany ho mantenen el divendres dia 8, a les 8:30 serà la hora santa. I continuem preparant-ho ells i esperem que vinga moltíssima gent, perquè és una hora, és un moment de reflexió, de meditació. A vegades anem al ioga o a fer... I això sembla molt, és molt actual, molt juvenil. No és la típica missa ni la típica celebració i s'apaguen les llums, posen veletes... És un moment de recolliment molt bonic. Sí. Bueno, això divendres 8, el dissabte 9 el concurs de dibuix, a les 11:30 del matí. En l'Àgora. Este és el que han canviat, esta ha sigut una novetat. I es feia diumenge, tradicionalment es feia diumenge, i fa dos o tres anys que no es fa, pues, per tot el que han tingut de pandèmies i coses així. Però és un concurs que els xiquets estan molt motivats i acudís moltíssima gent, de 3 a 16 anys. I n'hi ha premis per tots, un regalito, només entrar, fem un petit detall, i l'han canviat a dissabte perquè pensem que a lo millor el grup de joventut que tenim ara en l'Arxicofradia, que són joves,
dinàmics, es encanta la novetat. Va dir, ei, per què no dissabte que tenim més possibilitat de que a lo millor ve més gent i es agrada més vindre un dissabte als papàs o als abuelitos, portar al net a pintar. I van dir, pues provem, enguany provarem dissabte. Tot el món està convidat. N'hi ha moltíssimes possibilitats de guanyar un premi. N'hi ha 4 categories. Que bé. I has dit de 3 a 16. Sí. Vale. Me ho apunte. Apunta. Me lo apunto, sí, sí, me lo apunta. Que són artistes, són artistes. I a més fan coses super... Bueno, Paqui, que també té una acadèmia sí. de pintura, sap lo creatius que són. És... Són super creatius. Super creatius, super, super. I a més, quan ho fan volen fer-ho bé. Entonces, saps, posen empenyo, és impressionant. Que xulo, igual estaràs tu també per allà, a lo millor. Sí, jo estic de jurat. Estaràs de jurat? Ai, sí. Que xulo. Bueno, este any estàs fent mogolló de cosetes. Sí, estic col·laborant molt. I estem molt agraïts a Paqui, estem molt contents perquè per tot aquest component de la il·lusió, perquè creiem que és fundamental. Nosaltres no paguem una gran quantitat, no paguem diners per fer el quadre, té que tindre un component d'il·lusió. I la veritat és que quan li va proposar primer Carlos i després vam parlar nosaltres en ella, estan encantats, ella encantada i nosaltres més, perquè a la gent li motiva moltíssim i la il·lusió és un component fonamental. Que bé, que bé. Estarà de jurat, sí. I n'hi ha moltes possibilitats. 4 categories i 3 premis per categoria. Ah. I pinten el dissabte, allí mateixa es fa la deliberació del jurat i el dilluns donem el premi. Que guai. En la presentació de la revista Lilia és de l'ollo al bollo. És enseguida. Sí. I això, presentem dilluns, dia 11 de setembre, la presentació de la revista Lilia a partir de les 8:30 en el Salón Rotonda del Círculo Industrial d'Alcoi, que sempre ho feu ahí. És magnífic, sí. És superxulo. Sí, menys en l'època de pandèmia que van traslladar a Sant Mauro i ahí tenim que donar les gràcies al Círcul, en la figura d'Indalecio Carbonell. Tenim que donar-los les gràcies perquè ens faciliten la infraestructura, el lloc és magnífic. És superxulo, és superxulo per a fer. Sí. Només l'entorn ja és una meravella. I enguany dir un poc com a novetat que el dia de la presentació de la revista el primer que farem serà l'entrega de premis. Perquè com ja n'hi ha col·le, el dia 11 comença el col·le, sí, sí. Pues perquè sí que ells els han demà estiguen preparats. Clar. I entonces sempre ho han donat al final. I la veritat és que ve molta gent a la presentació de la revista, uns perquè escriuen articles, altres perquè s'interessa escoltar, l'Ajuntament ve moltíssima gent de l'Ajuntament, la majoria... No s'ha d'oblidar que és la patrona del COI, que sempre parlem de Sant Jordi i tenim ahí també, o de Sant Maure. La única patrona, i damunt alcaldessa perpètua. Sí. És una categoria, és cert. Sí. I ahir veurem també la portada de la revista, que com has dit abans, sí. està feta per Elio Egin. Ahir la veurem. I dimarts, dia 12, el pregó. També el pregó, sí senyora. El pregó el fa don Jorge Miró Miró, que és un alcoià, va estar molt vinculat en la Iglesia, en València, en Roma, ha estat en molts puestos. I creiem que pot ser un pregó de la Mare de Déu molt interessant. És canciller secretari general de l'Arzobispado de València i canònigo de la Santa Iglesia Catedral, Mare de Déu. Era, sí. Ara ja en l'actualitat no és, però sí, però estava quin molt vincul. No? I alcoià, sí. miró. Sí, sí, superalcoià. Superalcoià. També tenim el del Tridu, que també és Miró, però bueno, ara després parlarem de Rosendo. Soler Miró. Ell és el predicador del Triduo, sí, Rosendo Soler don Miró. Rosendo Soler Miró, que és el director dels col·legis salesians d'Alcoi. I també és una persona que ja ha vingut alguna volta a fer el pregó i enguany fa el Triduo. I esperem que agrade, que connecten la gent, perquè són persones estupendes, que tenen un discurs molt proper, molt bonico. I ja que anem a sentir-los, pues que ens conten coses, clar, coses que interessants. Sí, interessant, també. Dimecres, dia 13, si és que no parem, tots els dies tenim alguna coseta, homenatge a la família,
Sí. Mira, el dimecres, dijous i divendres, és el triduo, que és el dedicat. El dimecres va dedicat a la família i sempre comencem la sabatina a les 7:30, després a les 8 la celebració. I este dia és homenatge a la família. Després, el dijous, tenim l'homenatge a les camareres i associats. Ara han fusionat nosaltres. Antes era camareres de la, sí, de la Mare de Déu, camareres de la Virgen, però la figura masculina quedava... No se es coneixia molt. Estan no, eren associats. Sí. Podien ser, hi havia molts. I l'any passat ja van voler fusionar camareres i associats, perquè antes la camarera sí que a lo millor tenia una funció de la figura de la Mare de Déu xicoteta se la passava, n'hi havia alguna cosa més concreta, però ara no, ara és assistir als actes, ajudar en el que cada uno pot, si uno li se dona molt bé llegir, pues llegir les lectures, altre passar, col·laborar en activitats, que això pot fer igual, una persona masculina com o a femenina. Una dona, sí. Entonces van fusionar la figura de camarera i associados. I ara s'imposa la medalla indistintament, si és camarera com si és associado. L'any passat va haver moltíssima, vam ser 34 associados i camareres, sí, això és no ha hagut mai impensable. Des de que jo estic en la Junta, no, han hagut anys de 10, 15, però 34 persones, homes i dones, que volgueren fer-se camareres i associados, és molt, molt. I este dia, és el, si algú encara està dudant, vull ser camarera, vull ser associado, no té ninguna obligació concreta i en canvi, pues, veig el dia, mos avisa en temps per preparar les medalles i preparar els noms i els bancs de reserva i uno, tinc devoció, vull ser camarera, igual que són associados de Sant Jordi o pues, també poden ser de la Mare de la patrona de també. I després el divendres dedicat a la infància i a la joventut. Sí, este dia comencem pel matí perquè la infància i la joventut volem... pel matí hi ha un acte de col·les. Venen tots els xiquets de cinquè de primària, entre 10 i 11 anys, i tenen un acte allà en la parròquia de Sant Mauro. És un acte molt ben acollit per tots els col·les d'Alcoi i els xiquets venen allí, es conten un poquet la història... I enguany hi ha una novetat, bueno, es fa una ofrenda d'aliments que ho dediquem a l'Economato o a Càritas i després fan una petita romeria per la Glorieta, en un xirimitero, ve la Mare de Déu xicoteta, que és la porten superbé, plena de, de cintes blavetes. I enguany sí que tenim una novetat. Així. Quina novetat? Ai. Remés, si és que no pareu, quantes novetats? Pues mira, n'hi haurà una Mare de Déu de goma Eva, Chagant. I això? Pues mira, la vam veure, tenim una xica que maco, immaculada, que fa unes nines de goma Eva estupendes. I va fer una, quan va venir la Mare de Déu dels Desemparats al coll, i van dir, això tenim que tindre una, per tots els anys que sí que es facin una ofrenda de flor de paper, i en efecte, enguany tindrem una Mare de Déu de goma Eva en una coveta, en la serp... Serà l'alcaldessa perpètua de goma Eva. De goma Eva. De goma Eva. Del però xagant, xagant, no, de xicoteta, no, xagant. Que xulo. Serà bueno, xulo. Pues la veurem ahir. Després també hem de parlar del dissabte 16 que tenim l'ofrena. Sí. També és un dels actes, jo crec que més importants. Sí. A les 12 del migdia tenim també la col·laboració de la colla de campaners d'Alcoi. Sí, que estan tocant les campanes. És una colla que va néixer, jo crec que farà un any o dos. Sí, farà un parell d'anyets. I ells toquen les campanes i aquest dia, l'any passat ja ho van fer, i a més algun membre de la colla de campaners també és membre de l'Arxicofradia, i entonces... gustosament toquen les campanes i a nosaltres ens encanta perquè què més bonic que la campana, el so de la campana envolte al poble anunciant, en aquest cas, que n'hi ha una missa i una ofrena. Sí. Tindrem a partir de les 8 de la vesprada el traslado de la imatge de la patrona. Sí, aquest dia serà la missa, vindrà Enrique Benavent, don Enrique Benavent, que també va estar en Alcoi, antigament a la parròquia de Sant Roc,
y molt conegut i molt volgut per tots els alcoyans, i ara és arzobispo de València. Sí, sí. I entonces encantat mos va dir un que sí que vindria, no? Sí, que sí que vendria, i nosaltres super encantadíssim. Esta persona és que és molt volguda en Alcoi i vindrà este dia. Ja no com a retor de Sant Roc ni res, sinó com a arzobispo de València, que això és molt bonic. Sí, sí. I després farem l'ofrena a la plaça d'Espanya. Uh-huh. I com l'any passat, després, en comptes de dur la imatge a Santa Maria, la tornarem a Sant Mauro, perquè així ja el dia següent en la romeria està ja preparada. Ja està preparada, uh-huh. Deixa la gran allí i traem la xicoteta. L'any passat ho vam provar perquè deixar-la en Santa Maria suposava que a les 6 del matí havíem d'anar pronte. Hi havia que anar a traure sí. la imatge i transportar sí. i traslladar-la a Sant Mauro. Uh-huh. Així ja està allí traslladada, ja que estem tots posats, col·labora el Carrascal en la ofrena, col·labora amb totes les associacions que n'hi ha en Alcoi, Amas de Casa, Cristo Agonizante, la Guàrdia Civil, no podria dir-te tots els noms perquè és una Sant Mauro, Sant Jesús en el Miracle, l'Ajuntament, és dir, és un acte que col·labora i participa molta gent en l'ofrena. Mm. Després ja tornem a traslladar així a l'ofrena, li peguen la volta i pugem a Sant Mauro. Ja està, i el diumenge dia 17 de setembre, tots a la Font Roja. Bueno, primer la despertar, que és molt pronte, però sí. tot el món allí també. Bueno, no hem dit que la crida, després de fer l'ofrena, en la plaça d'Espanya es fa la crida. La crida és, pues, anem a la Font Roja, demà prepareu-se. I enguany la farà Indalecio Carbonell. Ah, molt bé. Sempre busquen que siguin persones que es faci il·lusió, que estiguen allegades, que vulguin fer-ho. I Indalecio, igual que ens va passar en Paqui, quan li van proposar... Superil·lusió. Sí, sí. President del Círculo Industrial d'Alcoi, sí. capità de les festes del 2025. Sí, sí. Aixina, que bueno, ahí el tendrem també. Sí, articulista, un article molt interessant que tenim en la revista, també l'ha escrit ell, i a més és associat i la dona, ells són, col·laboren moltíssim en l'Arxicofradia, en el Cor d'Alcoi, és a dir, són persones molt vinculades a l'Arxicofradia. Que bé, que bé. I això, i després la romeria, que jo crec que no cal dir massa més perquè ja ho hem dit abans, però tindrem també autobusos per a pujar. Sí, sí, sí. sí. I anirem a... L'Ajuntament està... L'Ajuntament col·labora moltíssim en els actes, la veritat és que no tenim queixa de la implicació de l'Ajuntament, el que li demanem, la infraestructura, tot el que demanem ho tenim. I també tenim autobusos. Igual que en l'actualitat, també n'hi ha autobusos que pugen els diumenges a la Font Roja. Eixe dia n'hi haurà un servei, si tot va com toca. Clar, és que també depenem de riesgo, també d'incendios, de pluges i de coses, no? Sí, però... i si tot va com toca, pues sí que n'hi haurà servei d'autobusos per pujar i per baixar. Perfecte. Xiques, doncs hem quedat sense temps de l'entrevista perquè hem estat un munt de ratet. Paqui, enhorabona, un plaer haver-te conegut. Igual. Ja saps que te ve a esta casa i que quan vulguis pots vindre a contar-nos el que siga. Enhorabona ja t'ho diem. I aquí estarem el dia 1 de setembre a la façana de l'Ajuntament per veure la teva obra, que jo crec que ens agradarà a tots i tots. Sí, això espero que vos agrade. Perfecte. Rebe, mil gràcies també per estar ací repassant els actes. I el mateix el dic, esta casa, i quan vulgueu podeu vindre també. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Nosaltres seguim amb més cosetes, ara és moment de parlar de les festes de Cocentaina que s'apropen també, així que una paradeta i seguim. Pero qué lindos sois. Yo soy fuerte como un orangután. Yo sé lo que queréis. Vosotros queréis ir a Río Safari Elche. Descubre de cerca los animales de Río Safari Elche y disfruta en el nuevo Splash Park. Diversión acuática asegurada. Con piscina, toboganes, juegos de agua, zona de relax y servicio de restauración. Este verano, Río Safari Elche. Consigue tu descuento en nuestra web riosafari.com. Thank you.
Nicoy Poveda Dentistas, ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Nicoy Poveda Dentistas, en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.